altre tema, el dos, el gran tema que ens desperta és la por potser a no saber gestionar aquelles crisis de nens i nenes que puguin tenir durant la convivència, no? Si aquests nens que tenen un moment de necessitat de plor, sentim que l'adult no s'hi pot aproximar, que no el podem tocar, que no el podem consolar, això ens pot angoixar molt i això el pot bloquejar encara molt més del que està. Aviam, pensem que la distància és recomanable, però sempre que fem mesures de protecció podem treballar les emocions a una distància relativament pròxima. No podem guiar una relaxació potser a 5 metres, ens acostem una mica i sí que podem guiar, acollir el nen a calmar les seves emocions. Si mai l'hem passat d'un nen petit que ho necessita, intentem tenir a mà objectes transicionals, a vegades objectes calmen moltíssim, fan com aquest entremig entre el nen i el seu exterior, potser donant-li joguines que seran per ell un nino, o una tela, no? Un folar, algun fill que el pugui com ficar-se a sobre per sentir-se acollit, protegit. Podem donar aquesta sensació de t'envolto, el protegeixo i a més aquí no el podem acompanyar amb la part verbal, no? A que senti aquest acolliment, no? Per exemple, dir aquesta és la teva bombolla per calmar-te de tristesa o aquest és el teu espai màgic per sentir-te millor i això l'ajudarà, com els ninos que podíem presentar potser als principis dels casals anomenant que són els ninos que ens ajudaran al moment que necessitem calmar alguna emoció. I de quina manera podem parlar amb els nens, nenes o adolescents sobre el tema de les emocions que veiem que senten, no? Els problemes que els afecten? Tingueu present que el tema de la posició que els adults adoptem enfront del nen no és neutre, vale? Per exemple, si mira, seu aquí, no? I tenim el nen ben assentat aquí davant escoltant-nos i nosaltres ens posem, no? Sí, a una certa distància, però d'una manera frontal. Escolta, i què et passa? I quina emoció sents? I per què? Penseu que aquesta relació frontal pot incomodar molt el nen i nena. Per què? Perquè es pot sentir com amb un interrogatori, no? Haig de dir, haig de dir. O al contrari, si tens sentiment de ràbia, el pot una mica rebotar contra nosaltres, no? Es pot estar com a l'oposició, doncs no, doncs em tenco, o doncs no et contesto, no? O enfadar-nos amb nosaltres. Una posició molt més òptima que facilita el tema de comunicació expressió de les emocions és si es mantenim a una certa distància, això sí, però d'una manera molt més diagonal, no? Quasi perpendicular. Què passa? Que aquesta posició facilita que el nen ens pugui observar, veure, ens podem mirar els ulls si ho necessita, i alhora podem enfocar a mirar altres coses que ens poden ajudar doncs, a relaxar-nos i a processar millor les paraules, no?, que necessitem per expressar el que volem. Llavors, així seria una situació en què el nen, nena, se sentiria acompanyat per la nostra presència sense sentir-se envaït. Per anar més lluny, encara aquí el que seria molt, molt, molt més ideal, si tenim un espai on podem caminar. Què passa? Quan caminem, els nostres hemisferis dret i esquerre del cervell intercanvien la informació d'una manera molt més àgil, el que fa que si comencem a parlar d'una emoció, d'un problema, d'algú que ens preocupa, ho puguem integrar tant d'una manera més racional, analítica, com a després tramitar d'una manera més global, i això fa que puguem processar més bé la informació i arribar més fàcilment a una altra visió de les coses, a veure els resultats, a poder treure la importància d'això, vale? I això ho aconseguim amb el moviment, el tema de poder anar passejant mentre anem parlant del que ens passa. I en aquest cas seria passejant acompanyat per l'educador, l'adult, que li pot també de tant en tant anar fent preguntes, no?, per acompanyar-lo.